contacte i noves possibilitats de negoci. I en aquest cas, no, en aquests moments complicats, jo sempre intento no pronunciar la paraula, però és que és gairebé inevitable, no? I sobretot en tots els sectors, perquè tots estem afectats d'una manera o una altra, no? En aquests moments, no sé si hi haurà molta més competència o una mica més d'agressivitat a l'hora de negociar per aconseguir el que cadascú s'havia plantejat. Sí. Sí, la gent, pues, és el tema preu és molt important, llavors hi ha països doncs, que tenen uns costos socials i laborals més baixos, poden competir en preu amb els nostres perquè els seus treballadors no tenen uns sous com els que nosaltres estem pagant, etc. I llavors fa molt difícil aquesta qüestió i aquesta agressivitat es veu amb que ells fixen uns preus que nosaltres no hi podem competir perquè són tan baixos que només caldria això, no? Ja ens estem queixant de preus baixos i que no hi ha marge. Però bueno, anem a buscar un valor afegit, un tret diferencial, que és la nostra qualitat, i bueno, estem sortint, diguem, tenim una capacitat exportadora doncs, molt important, una activitat exportadora que, bueno, que liderem. Això ja serà el mes que ve, que jo trobo que podríem parlar-ne un altre dia, avui, també. Avui, perquè el que tu faràs demà serà participar en una de les taules rodones, des del teu punt de vista, des de dirigir a Esofruit, de com està el mercat asiàtic i, a més, com us podeu plantejar, no? L'arribar-hi i el poder portar els vostres productes. Ho veus complicat, difícil, per tot això que ens has dit, no? Però, a més, en el moment que estem vivint. Sí, ja et dic que tinc ganes d'escoltar la ponència per veure les possibilitats a la taula rodona. No diguem més que portar alguna cosa preparada serà fruit del que escoltaré, perquè bueno, jo puc explicar com lidero jo, si és que es considera que fem un lideratge femení, però no sé com lideraria jo davant de milers de xinesos, diguéssim, no? Perquè, clar, faltarà conèixer, com deia la Laura, la seva idiosincràsia i des del punt de vista no només social, sinó econòmic i de negociació. A més, estareu a la taula diferents sectors, en aquest cas també, que poden ser interessants a l'hora d'exportar producte, perquè hi haurà també perfumeria internacional amb la veu de la Lídia Simón, i també parlareu de moda amb Madre Mía de l'Amor Hermoso. Clar, en aquest cas, quantíssima roba ens arriba feta des de la Xina, i en aquest cas no sé si aquesta marca tan reconeguda en tot el país doncs també utilitza la Xina per poder fer aquest... Segur, és que són tants habitants que un percentatge de població en el que tu tinguis la capacitat d'entrar, de fer falca, és moltíssim, representa moltíssim. Llavors és molt bona idea abordar aquest mercat. Doncs ja, de veritat, us desitjo moltíssima sort per aquesta taula, que segur que traureu bones conclusions per un futur immediat, esperem que sigui, perquè això voldrà dir que la cosa doncs, també flueix com hauria de fer. I l'únic que desitjo és que torneu aviat per poder parlar d'altres qüestions des de Funde. Estarem encantades. Entre d'altres coses, perquè aquest és un bon projecte, el poder apropar aquesta saviesa que moltes vegades doncs, ens escapa per motius de feina o fins i tot d'horaris una mica complicats, i si online té aquesta facilitat de poder seure, estar-te durant una hora, poder escoltar una persona doncs, que comportaria el viatge, trobar aparcament, clar, tornar o agafar el tren, doncs... Clar, és el que em passarà a mi demà. Sí, a més, tu has d'estar a Lleida. Sí, clar, la Llotja és un bon... La inauguració de temporada de Llotja és un bon motiu, no? Bueno, amb l'organització ja ens ho comentaves, no? Que havies buscat un xòfer perquè et pugui portar, et pugui deixar sense tu aparcar el cotxe, no? És que si no arribo de la Bona Nova a Sants, no puc agafar la van i ser aquí a l'hora. Deixa'm aprofitar, ja que esteu parlant de la inauguració de la Llotja, que Lleida Televisió doncs farà la tertúlia d'en Santi Roig especial demà, i estarem allà presents i podrem veure doncs, tots els protagonistes, totes les persones que aniran en aquest esdeveniment. Jo us he d'explicar una cosa. Avui he anat per primera vegada a la Llotja i de veritat sona molt cursi, però quan he entrat a la sala jo m'he emocionat. És que és maquíssima, eh? Diuen que és espectacular. És espectacular, i això que la llis buida. Vull dir, imagina si la veig plena, vull dir, increïble, de veritat. Jo només amb la foto del Segre d'ahir. Ara, veiem una fotografia. Jo he fet el seguiment de les obres des de la finestra de Esofruit, però dia a dia som veïns. Tu has fet visita d'obra cada dia, llavors has vist tot el creixement. Sí, he portat el cotxonet allà perquè me l'han deixat cada setmana ple de pols, però ha valgut la pena, clar.
Gràcies, Mireia. Gràcies, Laura. Que vagi molt bé. Nosaltres fem una pausa per la publicitat i en aquest cas us parlarem d'un documental que es farà demà a Caixa Fòrum, concretament a partir de les 6 de la tarda. I avui en Ramon Mesull ens ve a presentar-lo i ens explicarà de què anirà i sobretot de quina manera es pot obrir després un debat per parlar-ne.